Ara anirem a elaborar una paella i els ingredients són sal, pebre, oli d'oliva, arròs, ceba, tomàquet, pebrot vermell, espàrrecs, costella de porc, musclos, conill, gambes, cloïsses, sèpia, all, safrà i brou de carn. Per començar a elaborar la paella, tallarem la ceba brunoise pel sofregit. Tot seguit, tallarem el pebrot a daus petitonets. A continuació, tallarem el tomàquet. Cal esmentar que tant el tomàquet com la ceba, si no la volem picar, la podem ratllar amb un ratllador. Seguim tallant la verdura i en aquest cas tallem els espàrrecs. Podríem utilitzar tot el tros, però normalment utilitzem la part de dalt, que és la més tendra i gustosa. Anem a preparar la sèpia, que la podem demanar o bé neta al peixater o rentar-la nosaltres a casa. En el cas que la demanem neta, l'únic que farem és arribar a casa i tallar-la a dauets ben petits. Anem a preparar les gambes, que en aquest cas el que farem és tallar-li els bigotis perquè estiguin a punt de marcar. I així evitarem que aquest bigoti se'n recremi i agafi mal gust la paella. Si les tirem al final, si volem, no cal retallar els bigotis. Ara anem a procedir al purgat de les cloïsses. Hem d'agafar aigua i sal i purgarem les cloïsses a unes 10-12 hores. Per què fem això? Perquè la cloïssa tregui tota la terra que porta del mar i quan nosaltres la posem a la paella i ens les mengem, no les notem sorrenques. També el que fa és que podem veure les que estan vives i mortes. Les que suren són les que retirarem i les que ens queden a sota són les bones, que són les que tirarem en l'arròs. Ara anirem a rentar els musclos, que el que farem és, sobretot, rascar bé la closca per treure totes les impureses que agafen de les roques i que aquestes impureses no es transmetin a l'arròs. És preferible que per l'arròs, per la paella, agafem un musclo de roca, que és més petitonet, més gustós i ens queda molt millor sempre. La carn que farem servir és costella de porc i conill. Si la tallem a casa, la mida més o menys té que ser d'un dauet de mig centímetre per mig centímetre. Per començar el plat, tirarem oli a la paella per enrossir la carn. És important que la paella estigui ben calenta, per tant que la carn ens quedi enrossida i no bullida. Rectificarem amb un palet de sal, mourem una mica la carn per evitar que se'ns enganxi. Una vegada la carn ben enrossida, procedirem a treure-la. Amb el mateix oli de rostir la carn, rostirem les gambes. Remarcades, volta i volta. Una vegada marcades, retirem i sense netejar la paella, hi afegirem una mica d'oli i posarem la ceba per començar a fer el sofregit. Enrossirem bé la ceba, li posarem una llet perquè així també anirà desprenent el seu sabor i els seus aromes. Si el haguéssim posat totalment pelat, correríem el risc que aquest all se'ns cremés. Llavors això adulteraria el sabor de la paella. Afegim pebrot i una vegada estigui ben enrossida posarem el tomàquet i anirem coent fins que ens quedi una textura marmelada. A l'hora de fer el sofregit hem de tindre en compte la temperatura al foc per evitar que la ceba se'ns vagi cremant i això afecti el gust final de la paella. Quan fem un sofregit hem de mirar molt la quantitat d'oli i la part aquosa que tingui perquè si ens queda molt sec correm el perill que se'ns cremi. Hi tirarem la sèpia perquè es vagi estufant juntament mentre s'està coent el sofregit. La sèpia, al ser un producte molt fibrós, necessita que la cocció sigui llarga. Per tant, ja li afegim a l'hora de fer el sofregit. Com veieu, ja tenim el sofregit, la textura marmelada, i ara hi afegirem la carn. Deixarem que aquesta carn se'ns estofi 5-6 minuts amb el sofregit, i una vegada tinguem aquests 5-6 minuts la carn estofada amb aquest sofregit, hi afegirem l'arròs. Remenem durant un minutet. Apugem el foc i li afegirem el caldo. Ara és important, quan nosaltres tirem el líquid a l'arròs, el líquid té que estar prèviament bullit i el foc de la paella té que estar molt viu. Perquè si ens baixa la temperatura, l'arròs costarà molt amb arrencar la seva cocció i després pot ser que ens quedi dur. La quantitat de líquid per una paella és molt fàcil saber-ho. És quan tirem el líquid i ens submergeix tot l'arròs. Coem 5 minuts a foc viu i els 10-15 minuts restants a foc suau. Ara és el moment que afegirem les verduretes.
En aquest cas hi afegirem els espàrrecs i les altres verduretes que nosaltres volguéssim. Per què les tirem en aquest punt? Perquè en la nostra casa ens agrada que les verduretes quedin al dente. Que ens agrada que les verduretes estiguin toves, les tiraríem al principi, tot seguit d'haver tirat la carn. Verduretes que hi podríem posar en un arròs, pèsols, espàrrecs, carxofes, pastanaga, mongeta verda, carbassó, albergínia... Tot seguit hi afegirem les cloïsses. Deixem coure la cloïssa un minutet, quan veiem que comencen a obrir-se, i afegirem els musclos. L'operació és la mateixa. Una vegada ja es comencen a obrir els musclos, i afegirem les gambes. Una vegada hi tenim tot el peix posat a dins la paella, 3-4 minutets més i tindrem aquesta paella cuita. Per últim hi afegirem uns fils de safrà, que farà que ens aromatitzin la paella i ens donin un gust més personal. Parem el foc, deixem reposar 3-4 minuts i a punt per servir.